kalau Mas Dem, yang pasang? Yang pasang istri saya? Oh iya, kita ito ba ni hola, Marta. Buen día, Ernesto. Que esteu tots avui? Sí? De tothom? Passa la càmera per darrere. Hola, Oscar, buenos días. Què tal? Peor. Sí, què passa? Què t'ha passat avui? Bon dia, Laia. Bon dia, Sílvia. Hola. Ja, passeu cap allà. Sí, no. Quan vam rebre el projecte dins de les convocatòries d'obra social de Caja Madrid a l'any 2011, hi van haver dues característiques que ens van cridar molt l'atenció i ens van agradar. En primer lloc, la participació d'entitats socials molt diverses. I en segon lloc, l'interès de la Fundació Pere Tarrés en fer la inclusió social de les persones amb discapacitat per la via del voluntariat actiu. I això per nosaltres era fonamental. De manera que en cap moment vam dubtar que era un projecte que mereixia la nostra col·laboració. Farem una cosa. Ara apuntaré el mail de la Sofia a la pissarra. Vull que després que ella digui el seu videocurrículum, nosaltres pensem què ens ha semblat, que com ho ha fet, si ho ha fet bé, si ho ha fet malament, segur que ho fa bé. No, per tot? No. I li enviem la nostra opinió. I ella tindrà 9 mails per llegir. D'acord? Molt bé. He aportat diverses coses. Una és la formació en si, que tindrà opció accedir a una universitat, a un lloc on hi van persones sense discapacitat i poder connectar amb les noves tecnologies, que és un dels aspectes en els que ells han d'anar connectant i formant-se, però també hi ha hagut tot un component d'autonomia, de desplaçament, de poder concretar a quina hora et trobaràs en un lloc diferent de l'habitual, ser responsable de la documentació, tindrà altres professors. O sigui que creiem que ha sigut molt positiu, ja dic, no només pel contingut de noves tecnologies, sinó per tot el que representa. Ara reforçar més l'ordinador i per tenir un nivell d'informàtica més alt que tenia. Busca d'internet i envia emails a los compañeros. A mí me gustaría hacer un montón de cosas para trabajar correctamente y estar bien preparado para estas buenas ocasiones. Aquests tallers formen part d'un programa que és més ampli, en què hi ha formació en web 2.0 per a persones amb discapacitat. Vam començar l'any 2009 i des de llavors hem estat treballant amb 10 entitats, hem estat formant a unes 120 persones i hem pogut fer 12 cursos. No es tracta només de poder formar els alumnes que venen, sinó també de poder oferir eines a les entitats en què ells participen, per tant que ells puguin continuar doncs, desenvolupant aquesta tasca formativa en noves tecnologies. En Excel, el Paint, el PowerPoint, el Word, l'Internet i el correu electrònic són els que més domina, entre altres. Este ha sido mi currículum i me despido cordialmente. Muchas gracias.
No tinc ni el que més ni el que menys. M'ha agradat.